Let's go sit. Let's go sit. Se li dicen les plomes de, del cap. Sí. Bueno, ja està, ja té fora el cap. Sí. No està content, eh? Pobre. No et queixis, no et queixis que t'estic traient, home. Vinga. Vaya bicho, eh? Sí, és ganxi, eh? Com fot, eh, el tio? Gracias.